La taula de consens considera que el pla per salvar el Delta de l'Ebre del Ministeri suposarà la mort de l'ecosistema. Alerten que l'actuació pot afectar fins i tot poblacions com Riumar. Els ajuntaments i les taules de regants presentaran al·legacions al projecte. Després d'un primer anàlisi, la taula constata que l'estratègia... No són els únics. Damià Calvet i Teresa Jordà s'han mostrat contraris també a l'estratègia. Amb tot, des del govern de Madrid asseguren que s'ha escoltat el territori per tal de redactar el pla. Gairebé l'equador de la campanya electoral, el ministre d'Agricultura, Lluís Plana, ha visitat Corbera d'Ebre. Plana no tanca la porta a declarar zona catastròfica els camps d'oliveres afectats pel temporal Filomena. Més de 500 ebrencs escollits per anar a les meses el dia 14 de febrer han presentat excuses a la Junta Electoral. Argumenten motius de salut per no exposar-se a possibles contagis. Aquesta setmana els ajuntaments decidiran qui ocupa les places vacants. La polèmica del Pla Delta del govern espanyol entra en campanya i Esquerra, el PDeCAT i Junts s'hi mostren clarament en contra. Mentrestant, els comuns aposten per un pacte per l'Ebre. Per la seva banda, el PSC ha demanat més estudis a la Universitat de Tortosa. El Parc Natural del Delta de l'Ebre ja té nou calendari. S'hi publiquen il·lustracions dels guanyadors del primer concurs sobre brossa marina i els premiats són alumnes del territori. La voluntat de la publicació és la d'alentar a tothom a tenir cura del seu entorn. Benvinguts a l'Ebre Notícies. La taula de consens considera que el pla presentat pel govern espanyol el passat dimecres és una sentència de mort per al Delta de l'Ebre. L'entitat que aplega regants i ajuntaments alerta que si es manté l'estratègia tal i com s'ha redactat, es veuran afectades zones d'alt valor natural, però també nuclis urbans com Riumar. Ja han anunciat que presentaran al·legacions basant-se en el pla Delta del territori. La taula de consens del Delta qualifica de sentència de mort el pla de protecció del Delta presentat pel govern espanyol. Després d'un primer anàlisi, la taula constata que l'estratègia del Ministeri per a la Transició Ecològica no incorpora cap canvi significatiu respecte a l'esborrany del novembre i fins i tot preveu mesures més severes en referència a la polèmica revisió de la línia marítimo-terrestre per crear una nova franja de platja. Això, diuen, afectaria zones de gran interès natural i inclús nuclis urbans com Riumar. Pensem que aquest pla seria una sentència de mort per al Delta. Els plantejaments que fa, pues, al final, és deixar perdre una part important del Delta de l'Ebre des del punt de vista de sectors productius clau, però també des del punt de vista ambiental. Espais com la illa de Buda o com la barra del Trabucador o la punta de la Banya no li donen una solució clara de què passarà de cara al futur. Què farà aquest pla per protegir aquests espais? No? La taula anuncia també que començaran a treballar de forma immediata en les al·legacions basades en el Pla Delta consensuat pel territori. Més viable i més factible ara mateix al davant del canvi climàtic i el procés de regressió permanent que tenim seria fer una bona gestió de sorres litorals i treballar més intensament en el que serien els sediments fluvials. No? Aquesta solució que se dibuixa una miqueta en el pla del Ministeri en realitat no es desenvolupa, falta concreció, no hi ha els volums que necessitaríem per salvar aquests espais, no hi ha tampoc l'objectiu clar de salvar aquests espais i, per tant... Este plan el que fa és deixar morir el Delta a poc i anar retrocedint. I nosaltres el que volem fer és guanyar la batalla que tenim davant de la subsidència i de la regressió. I, per tant, sumarem tots els esforços necessaris per a defensar el Delta i per a defensar el nostre territori. La taula obrirà el treball de les al·legacions a les més de 30 entitats adherides, a banda d'altres organitzacions i institucions. De fet, reclamen a la Generalitat estar a l'alçada i liderar les al·legacions al Pla de l'Estat.
I atenció a les declaracions de la ministra per a la transició ecològica i vicepresidenta quarta del govern espanyol. Teresa Ribera assegura que han tingut en compte el territori a l'hora de confeccionar l'estratègia Delta. En un acte electoral amb el candidat socialista Salvador Illa, Ribera va dir que s'havien respectat les aportacions dels sectors productius del Delta i que l'Estat actuaria dins les seves competències, mobilitzant sediments i protegint la línia de costa. Des de la Generalitat, els consellers Teresa Jordà i Damià Calvet ja han deixat clar que hi estan en contra. El govern espanyol defensa la proposta d'estratègia de protecció del Delta fet pública aquest dimecres. La ministra per a la transició ecològica, Teresa Ribera, i el candidat socialista de la Generalitat, Salvador Illa, asseguren que han estat treballant conjuntament amb ajuntaments, regants i agricultors. Y me pareció que era un planteamiento realista, ¿no? A veces, cuando se hacen planteamientos de este tipo desde el territorio, se va a máximos, ¿no? A cosas que no son realizables, ¿no? Y me pareció realmente realista, ¿no? Nosotros hemos venido trabajando, como yo creo que hay que hacerlo, con la gente que vive allí, con los ayuntamientos, con las cofradías de pescadores, con los agricultores de la zona. Y nosotros pensamos que esto lo teníamos que respetar cuando fuéramos a proponer y a trabajar en las respuestas desde las competencias del Estado, que básicamente tienen que ver con la evolución del Ebro y permitir que se recuperen los aportes de sedimentos y del litoral de la costa. Per la seva banda, el ministre d'Agricultura, en visita avui a la Terra Alta, no ha sabut respondre quina afectació tindran les expropiacions que planteja el govern espanyol al sector de l'arròs, però anima el territori a presentar al·legacions. El govern d'Espanya estem preparats i estem disposats, i aquesta exposició pública, consulta pública, ho demostra, de posar els mitjans per evitar que aquesta situació, que s'ha produït de forma puntual en els últims 2 anys... La consellera d'Agricultura de la Generalitat, Teresa Jordà, en canvi, assegura que això posa en risc el sector productiu del Delta. Des de la conselleria que tinc l'honor de representar, és evident que presentarem no només Front Comú, sinó també al·legacions al respecte. I faig una crida a les institucions, al govern en general, però també a la ciutadania, a treballar en defensa, com no pot ser d'altra manera, d'un territori que és vital que segueixi bategant. Qui també s'ha pronunciat és el conseller de Territori, Damià Calvet, que acusa el govern espanyol d'actuar unilateralment i anuncia que la Generalitat presentarà al·legacions treballades amb la taula de consens. Aquest divendres, el ministre d'Agricultura, Luis Plana, ha visitat Corbera d'Ebre. Acompanyat pel candidat del PSC al Parlament, Joaquim Paladella, tots dos han mostrat el seu suport al sector agrícola. Plana ha explicat que el govern de l'Estat no tanca la porta a catalogar els camps d'oliveres danyats pel temporal Filomena com a zones greument afectades per una emergència de protecció civil, el que es coneixia abans com a zona catastròfica. Davant la reclamació d'Unió de Pagesos d'incloure els camps d'oliveres de la Terra Alta i Ribera d'Ebre com a zones greument afectades per una emergència de protecció civil pels danys del temporal Filomena, el ministre d'Agricultura, Luis Plana, ha explicat que estan a l'espera de que l'assegurança agrària acabi amb el peritatge i ha assenyalat que molts d'aquests estaran acoberts per l'asseguradora. Estem disposats, lògicament, si se valora i s'examina l'ampliació possible d'aquesta declaració perquè hi ha danys que no estiguen coberts amb els seguros, com diria, ordinaris, lògicament ha fet aquesta declaració de protecció civil de zona especialment afectada en relació amb la borrasca Filomena. És la declaració del Consell de Ministres, és una declaració oberta. A les Terres de l'Ebre, els danys a les oliveres oscil·len entre un 70 i un 80%, i només un 10% dels pagesos paguen una assegurança. El ministre d'Agricultura ha visitat aquest divendres Corbera d'Ebre juntament amb el candidat del PSC al Parlament, Joaquim Paladella, per donar suport al sector agrícola. Crec que una de les grans prioritats que tenim ara en el govern d'Espanya, i esperem treballar amb el futur govern de Catalunya en aquest sentit, és clarament el aconseguir que aquest sector que ha estat el centre de totes les preocupacions dels ciutadans amb la salut, que és l'alimentació, lògicament de cara al futur pugui mantenir i millorar aquestes condicions. El ministre d'Agricultura ha explicat que el govern de l'Estat està treballant per assegurar el relleu generacional agrícola i dignificar els preus del sector agroalimentari per garantir el seu futur.
La constitució de les meses electorals està sent, sens dubte, un dels reptes d'aquestes eleccions del 14 de febrer. La por al contagi per coronavirus ha fet que molta gent hagi presentat queixes a la Junta Electoral argumentant motius de salut per tal de no estar exposats durant el dia de diumenge. Només a Tortosa s'han presentat més de 500 de les anomenades excuses. Alguns han aconseguit que els hi acceptin, altres es resignen. Almenys 500 ebrencs han posat una excusa a la Junta Electoral de Zona de Tortosa per evitar estar a una mesa el dia 14 de febrer. A Catalunya són una de cada quatre persones les que ja ho han demanat. Tot i que el govern assegura que hi haurà totes les mesures de seguretat sanitàries per la jornada de votacions, els membres de les meses s'han de passar tot el dia en una situació que molts consideren de risc. Alguns han aconseguit que les seves al·legacions siguin acceptades, com és el cas de la jesusenca Pili Cugat. En el moment que em va arribar el paper em va agafar una grandíssima angoixa pel fet de que me consideren pacient de risc, pel fet de que vaig passar un càncer fa uns anys. Em vaig sentir una gran indignació i molt de pànic. Pànic per la possibilitat de presentar al·legacions i que no fossin acceptades aquestes al·legacions, i indignació pel fet de que en una situació així, que aleatòriament he pogut tocar estar a la taula en una situació així. En canvi, molts altres no poden al·legar motius de salut i s'han resignat. El rapitenc Sergi Roig va posar una denúncia al síndic de Greuges i participar d'un grup de Telegram on 4.000 persones coordinen una queixa col·lectiva. Si més no, es resigna a fer de vocal al pavelló firal de la Ràpita. Jo d'un primer moment pensava que realment estirien per damunt els interessos de la gent, que no els interessos polítics, no? Com per a fer unes eleccions més en quan no ens deixen fer res del món, no? I resulta que ara podem fer de tot, podem anar a mítings, podem anar a votar, podem passar tota la jornada tancats dins del pavelló, passa qui passa, si em contagio, que sigui per culpa meua, que no sigui per culpa d'un altre, no? O sigui, o perquè m'obliguen a néixer. No sé, crec que hi ha molta gent, alguns dels que he parlat que estan a meses, són gent en perill. Sap mal dir-ho perquè hi ha molta gent lluitant per anar això i conèixer gent que li fica moltes ganes, però l'interès polític avui en dia està desbocat. Els ajuntaments han de vetllar perquè les meses electorals estiguin constituïdes el dia 14. És per això que aquesta setmana s'han succeït els plens extraordinaris per fer nous sortejos i escollir membres de les meses davant del creixent nombre de renúncies que estan sent acceptades. A Tortosa, l'Ajuntament ja ha fet dos nous sortejos i la setmana que ve en preveuen fer més. Si arribat el dia 14 falta algun membre d'una mesa i també fallen els seus dos suplents, es proposa al primer votant que ocupe el seu lloc, però també s'hi pot negar. La sanció per no estar present a la mesa pot anar entre els 2.700 i els 7.200 euros o a penes de presó d'entre 3 mesos i un any. I com no pot ser d'una altra manera, el Pla Delta del Ministeri ja forma part d'aquesta campanya electoral. Els partits independentistes el rebutgen frontalment i reclamen un front comú institucional a Catalunya. Altres partits, com ara el PSC, se centren en demanar estudis de medicina a la Universitat Rovira i Virgili, mentre que en Comú Podem vol recuperar la llei de barris del tripartit amb un filtre ecologista. El candidat ebrenc d'Esquerra Republicana, Lluís Salvadó, proposa un front comú d'ajuntaments, consells comarcals, Generalitat i societat civil contra l'estratègia Delta de l'Estat. Els republicans consideren una fotesa i un menyspreu absolut el pla presentat pel govern espanyol el passat dimecres. Ni calendaris, ni pressupost, ni cap mena de concreció. Això no és un pla, és una mena de document de 40 pàgines que sembla més una fotesa i un menyspreu cap al Delta. Aquest pla fotin en el calaix i que facin una cosa molt senzilla, que és agafar el pla que ja s'ha pactat per part de les administracions catalanes, Generalitat i Ajuntaments i Consells Comarcals, que està concretat, que ja està perfectament definit, que el faci en seu i que l'apliquen. Salvador també rebutja el pacte pel Delta d'en Comú Podem perquè, segons ell, no fa una aposta clara pels sediments i no concreta actuacions. Ferran Bel entra en campanya electoral acusant indirectament a Junts per Catalunya de fer promeses electorals vacues. L'exalcalde de Tortosa i diputat al Congrés pel PDeCAT assegura que els de Carles Puigdemont i Laura Borràs prometen solucions pel Delta de l'Ebre, però que a l'hora de la veritat no inclouen en el seu programa electoral cap proposta per salvar l'ecosistema de la regressió. Altres, heu sentit estos dies, que venen aquí i diuen que sí, que ells defensaran el territori.
Jo l'únic que us dic és que en este programa electoral de més de 300 pàgines, mireu quantes vegades surt la paraula Ebre. Dues vegades, la paraula Ebre. I per a parlar del Comebe. I quantes vegades surt la paraula Delta, que abans ne parlàvem, ne parlava la Tere? Zero vegades. Per tant, també ens interessen no les propostes que es puguen explicar, sinó les propostes escrites envers el nostre territori i a les nostres... En una connexió quilòmetre zero celebrada a Amposta, Bel ha reivindicat el PDeCAT com la millor opció per al territori. Assegura que el 14 de febrer el seu partit serà la sorpresa de la nit. Junts per Catalunya denuncia que el pla de protecció del Delta del govern de l'Estat està fet d'esquena al territori. La diputada Brenca i candidata per Junts, Mònica Sales, ha explicat que el conseller de Territori i Sostenibilitat, Damià Calvet, presentarà al·legacions i ho farà juntament amb la taula de consens. Sales ha afegit que Junts es posa en disposició amb les entitats i administracions del territori per tal de donar una resposta adequada. Una vegada més, com l'Estat dona l'esquena a les Terres de l'Ebre i com presenta un plan que no recull la voluntat d'un territori, la voluntat d'uns alcaldes i la voluntat d'unes comunitats de regants, així com la voluntat del teixit social que defensa el Delta de l'Ebre i el riu Ebre des de fa temps. El PSC Units per Avançar reclama diàleg i acords per aconseguir que el campus Terres de l'Ebre de la Universitat Rovira i Virgili pugui impartir estudis de medicina. Joan Caballol, candidat al Parlament de Catalunya, ha assegurat que la pandèmia ha posat de manifest que al territori manquen professionals i que així s'aconseguiria enriquir i diversificar les quatre comarques alhora que retindria talent. A la pandèmia, el gran problema no ha sigut tenir centres o no tenir centres. El gran problema ha sigut no tenir el personal suficient per atendre les coses. Hem vist les mancances de la falta de personal, de les retallades que diem de la crisi del 2008, de tota la dificultat per a retenir el personal a territoris com el nostre. No? Llavors, és molt important que no perguem de vista això, és molt important que fessem passes definitives perquè siguin 30, 40, 50, les que l'URB, que sap d'aquests temes, decideixi, però és molt important que forméssim més professionals de medicina, en aquest cas de metges. Ramon Espadaler, número 3 del PSC Units per Barcelona, ha aprofitat per reivindicar que el país necessita un canvi després del desgavell provocat pels socis de govern. Assegura que Salvador Illa és l'aposta que Catalunya necessita per passar pàgina de manera constructiva. En Comú Podem vol impulsar una llei de barris verds amb l'objectiu de que fons europeus destinats a la transició energètica arribin a les classes populars catalanes. La proposta permetria incidir en matèries com la rehabilitació d'habitatges o treballs d'aïllament tèrmic dins els immobles. Aquesta llei hauria de servir per a que tornés a haver una cogovernança en positiu entre la Generalitat i els ajuntaments, cosa que ara, si pregunten a qualsevol alcalde o alcaldessa, fins i tot dels partits que governen, diuen que la Generalitat està desapareguda, que per tant no estan donant un suport, no, a nivell municipal. I d'esta manera també entenem que serviria, no, per a reactivar les relacions entre el municipalisme i el govern de Catalunya. La proposta comportaria també un increment de les zones verdes en els barris, zones de vianants i plans d'ocupació específics, així com la millora dels equipaments. Uns fons que destinarien un total de 1.500 milions d'euros al territori durant 5 anys, 300 milions per any. I el mateix candidat d'En Comú Podem a la demarcació de Tarragona, Jordi Jordan, insisteix en la necessitat d'un pacte per a l'Ebre que posi d'acord l'Estat, la Generalitat i els agents del territori sobre les accions que calen dur a terme al Delta. Els comuns proposen també una vicepresidència de transició energètica a Catalunya per impulsar la transformació verda al país. En Comú Podem insisteix en la seva proposta d'un pacte per l'Ebre a totes les forces polítiques després que el Pla Delta de l'Estat hagi entrat novament en campanya. El candidat dels Comuns per Tarragona, Jordi Jordan, creu que així es posarien d'acord totes les administracions i es podrien reduir progressivament les concessions d'aigua de l'Ebre i els nous regadius, a més d'impulsar les accions de protecció que necessita el Delta. Per tant, jo crec que després de tot este soroll ja és hora, no? Els ebrencs ens mereixem que quan passin les eleccions tinguéssim un govern de Catalunya que juntament
conjuntament amb el territori, lidere un pacte per l'Ebre, on també puguin estar, per exemple, els moviments socials com la PDE, i que, per tant, comencéssim a posar mesures, no?, a curt i llarg termini per a poder protegir el Delta, perquè, evidentment, amb el canvi climàtic és una de les prioritats, no?, que hem de tirar endavant. Si els comuns entren al govern, reclamaran una vicepresidència de transició energètica per impulsar polítiques de transformació de l'economia verda, com una llei de barris verds. Però per entrar al govern, En Comú Podem té clar que això ha de passar per dos forces, per Esquerra i el PSC, a qui els comuns pensen que poden posar d'acord. I qualsevol acord polític a nivell de Catalunya ha de passar per tres partits, com a mínim, perquè així ho indiquen totes les enquestes. El Partit Socialista, gràcies als comuns, l'estem arrastrant cap al diàleg. Estic convençut, per exemple, no, que els indults s'acabaran produint dels presos polítics en breu. Jordan també ha explicat les propostes dels comuns per sortir de la crisi econòmica generada pel coronavirus, amb un escut social que proporciona ajudes a empreses i una renda bàsica a les persones, i amb una estructura més gran de residències públiques de la gent gran. Que a Catalunya només hi ha el 18% de residències de la gent gran que són públiques. El 18% ho compara amb qualsevol altre territori de l'Estat o d'Europa, i és el lloc on més privatitzades, no, són totes aquestes residències. I per tant, nosaltres el que diem és que s'ha de revertir la tendència. El dels comuns en matèria de salut és la construcció del nou hospital de Tortosa, al que tampoc renuncien. Arròs Montsià patrocina aquest espai. Anem ara cap al Delta de l'Ebre, ja que Sant Jaume d'Enveja ha presentat i ha aprovat en ple el pressupost per a l'any 2021. Aquest s'ha incrementat en més d'un milió d'euros respecte a l'any passat, que es destinarà majoritàriament a la recuperació econòmica, a despeses socials i a inversions per millorar els equipaments públics municipals. També a promoure zones turístiques i urbanitzar el polígon industrial del municipi. L'Ajuntament de Sant Jaume va aprovar per unanimitat el pressupost per a l'exercici del 2021 en el passat ple municipal. Es tracta d'un pressupost de més de 4 milions d'euros, equilibrat en ingressos i despeses, i que representa un increment del 30% respecte al de l'any anterior. L'augment pretén fer front a la situació sanitària amb especial atenció a les persones i entitats del municipi, de forma que s'incrementa en un 25% la despesa social i en un 30% la partida de reactivació econòmica. En la situació que estem vivint ara, i han tingut molt present també la ciutadania i la indústria i el comerç que puguem tindre aquí. Hem fet una línia de microcrèdits per a poder ajudar a la ciutadania i a les empreses, diguéssim. L'increment més gran respecte al pressupost del 2020 és el de les inversions, amb un 400% més. La principal és la primera fase de la urbanització del polígon industrial Les Salines, la licitació del qual està previst que surti abans de finals de l'any. Pues també volem fer un poste elèctric per a càrrega de cotxes, també volem fer una primera fase de l'àrea de caravanes per a potenciar una mica el turisme, a l'antic embarcador d'Olmos, allí fer un embarcador, també perquè pugui vindre el turisme, i després també hem fet un conveni pensant en els serveis socials d'un conveni Sareb, la Sareb, per poder alquilar uns pisos, una sèrie de pisos a uns preus molt modèrics per a la gent que estigui viscint una situació econòmica dolenta. També es contemplen altres inversions destinades a millorar l'espai públic municipal i els equipaments, i a crear i potenciar zones turístiques municipals, també amb el suport d'inversions com les del Fons Europeu de la Generalitat i la Diputació. Les partides destinades a serveis socials, urgències socials i lloguer d'habitatges socials també es veu incrementada en un 28% més. El pressupost aprovat per unanimitat és un reflex del treball que s'està desenvolupant a totes les àrees del govern municipal. A l'altra banda del pont Lo Passador, a Deltebre, el consistori ha engegat un banc d'equipaments informàtics reutilitzables, una mesura que s'inclou dins del Pla de Reactivació Socioeconòmica i que té l'objectiu de reduir l'escletxa digital i afavorir la sostenibilitat i l'economia circular dels seus habitants. L'Ajuntament de Deltebre impulsa i aprova el reglament del projecte de cessió i ús d'equipaments informàtics. L'objectiu és que famílies amb pocs recursos i gent gran puguin accedir a aparells electrònics. Les persones o empreses que tinguin aparells informàtics en desús i que estiguin en bon estat podran cedir-los al nou banc informàtic municipal. Els aparells seran revisats i reacondicionats i es posaran a disposició de la ciutadania seguint criteris socials.
Una mesura que forma part del Pla de Reactivació Socioeconòmica i que també busca donar una segona vida als objectes i així potenciar el reciclatge i l'economia circular. I no ens movem encara del Delta de l'Ebre perquè avui ens acomiadem de l'informatiu amb un missatge de sensibilització envers el nostre entorn. El Parc Natural ha publicat un calendari digital a partir de dibuixos sobre brossa marina. El projecte s'inclou dins la campanya Per un Delta Net i les il·lustracions han estat creades per alumnes de les escoles del Delta de l'Ebre. Descobrim com s'han escollit les creacions. El Parc Natural del Delta de l'Ebre ha publicat un nou calendari 2021 amb les creacions premiades del primer concurs de dibuix sobre brossa marina, organitzat el passat mes de desembre dins la campanya Per un Delta Net. El concurs, dirigit a alumnes d'entre primer i sisè de primària de les escoles de l'àmbit del Delta de l'Ebre, ha servit per sensibilitzar-los de la problemàtica que suposa la brossa marina dins l'espai natural, tant des del punt de vista ambiental com paisatgístic. En total, han participat 640 escolars de 12 escoles del Delta. Estem molt contents en la participació perquè va ser un concurs que vam fer una miqueta de pressa i corrents, però que ha anat molt bé, estem molt, molt contents de com ha anat el resultat. El jurat ha estat format per representants de la campanya Per un Delta Net del Centre d'Art Lopati i del Parc Natural del Delta de l'Ebre. Han avaluat la creativitat, la presentació artística i la rellevància del tema del concurs, que ha estat com afecta la brossa marina a la nostra mar. En total, s'han premiat 12 obres, concretament dos dibuixos per cada un dels 6 cursos. El premi ha inclòs el Gran Llibre del Mar i un kit de productes reutilitzables. Els alumnes han rebut dos premis per nivell, dos a primer, dos a segon, etc., fins al sisè, que eren un llibre sobre la mar, el Gran Llibre de la Mar, un llibre molt didàctic i educatiu sobre la mar i els oceans, i després també un kit de productes reutilitzables per a millorar la seva conducta ambiental en el seu dia a dia. Esperem repetir este 2021 en un nou concurs i agrair la implicació de mestres, professores, escoles i sobretot dels alumnes que han fet un gran treball molt imaginatiu. El calendari amb dibuixos guanyadors ja es pot descarregar a la pàgina web del Parc Natural. I fins aquí l'Ebre Notícies d'avui. Poden seguir informats a través del nostre web ebredigital.cat i les nostres xarxes socials. Els esperem dilluns vinent a partir de les 9 del matí amb l'Ebre al dia. Que passin un molt bon cap de setmana.